camins són plens de passes sense nom. Ningú sap d'on venen ni allà on van. El mar arrossega un nou vaixell a port. Pocs invents han fet canviar el món com el telèfon, un prodigiós mecanisme capaç de transmetre la veu humana a llarga distància. L'arribada del telèfon va aportar a pobles i ciutats una nova manera de comunicar-se facilitant tasques que fins aleshores demanaven molt de temps i desplaçaments. Un dels promotors del telèfon a Taradell va ser mossèn Josep Casabosch, que va fer les gestions entre l'Ajuntament i Salvador Dax, representant de la Companyia Anònima de Telefonia del Vallès. Els tràmits no van ser fàcils i es van allargar al voltant de 2 anys. Segons l'acte de l'acord de govern de 12 de juny de 1914, l'Ajuntament havia demanat al president de la Mancomunitat de Catalunya que s'acordés una subvenció per poder posar una línia telefònica vinculada a la central de Vic. A Taradell, el telèfon va arribar el 28 de setembre de 1916. La central, al domicili de l'agutzil Segimon Martí, a Can Teno, al carrer de la Vila número 11, antigament carrer de Baix. Se'n va fer càrrec la seva dona, Josepa Mulet. Es va posar a disposició del públic mitjançant un abonament per conferència de 30 cèntims de pesseta. Es va acordar fer un dipòsit de 50 pessetes a la central de Vic, per tal de poder fer trucades a fora, i es va nomenar una comissió perquè vetllés pel servei i el funcionament del telèfon. Fins al 1922 no es va aconseguir que 3 veïns sol·licitessin a l'Ajuntament instal·lar un telèfon particular. El 1923, Josep Miralpeix, del magatzem de Baix, va posar el primer telèfon particular. I no va ser fins al 1928 quan se'n van instal·lar 8 més, a les diverses fàbriques del municipi i a l'Ajuntament. El número d'aparells va créixer fins a arribar als 28, que era els que la central podia assumir. El 1942 es va renovar la centraleta i es va ubicar al mateix carrer, però al número 13. L'encarregada de portar-lo durant 15 anys va ser Filomena Martí. L'any 1957, l'antiga central va ser substituïda per una de nova. Va canviar d'ubicació i d'encarregats. El meu pare ja saps que era l'agutzil de l'Ajuntament i després tenia amistat, suposo amistat amb la Filomena Martí. I ella doncs ja va tenir l'edat de la jubilació, la seva mare se li va fer molt gran, no podia el telèfon i la sabateria. No sé, el meu pare, com que al treballar a l'Ajuntament i tot, no sé, suposo que al saber que aquella senyora s'ho volia deixar, com que era allà davant allà el Poet Bafó, que deien, i llavors ella, com que tenia també la sabateria i tot, suposo que ho devia voler traspassar, i llavors el meu pare, com que havia fet aquella casa allà on estava el telèfon. La concessió de la central telefònica a Àngel Casademunt i a la seva dona, Neus Castells, es va aprovar en el ple del 21 de febrer del 1957. En aquest acte hi ha la resposta favorable de la Jefatura Provincial de Administración Local perquè l'agutzil es fes càrrec de la central telefònica. Així mateix, es va acceptar que percebés un sou com a encarregat, encara que els serveis els fes personal femení aliè a la seva família. D'aquesta manera, continuava i alhora es consolidava a Taradell l'ofici de telefonista. La nova central ocupava la part baixa de la casa del número 14 de la plaça. La inauguració es va fer el 29 de juny de 1957. Amb el canvi es van modernitzar els sistemes de comunicació i duplicar el nombre de clients. I llavors, doncs ja ens van venir a fer el canvi, la Filomena ho va deixar i llavors jo, doncs als inicis, per això me'n recordo que suposo que més ella, perquè ella i la Josefina Pou, que sé que elles van ser les primeres. Van anar les monges a veure què i van dir, mira, ara hi ha una noia que està preparada per aquestes coses. I a més això remei que ho és molt. I llavors, sí, varen parlar amb els meus pares, en fi, ho varen lligar tot. Una Filomena que ja li deuen, a Vic ja li deien la voz d'oro, perquè tenia una veu més carinyosa. Allà em vaig aprendre poder un mes o un mes i mig.
I llavors ja vaig anar cap allà a la central, ja es va inaugurar la central i ja vaig anar cap allà. I ho feien elles dues, perquè esclar, nosaltres encara érem petites. Encara anàvem a col·le i al començament va ser ella. Estava allà a la cuina, anava a comprar, feia la feina, si jo havia de sortir s'hi posava ella. Els meus tiets llavors tenien una noia que els hi plegava. I allà hi vaig estar fins que allà la Neus ho va veure clar i tot això, i tampoc hi havia tanta feina. I llavors el meu tiet va començar a venir a Dolors, que llavors jo havia treballat a la fàbrica, vull dir que poc, un any, i me'n vaig anar amb els meus tiets. I esclar, llavors érem a la meva tieta i jo vàrem estar molt temps. Quan vam tenir 10 o 11 anys era diferent d'ara, m'entens? Llavors ja, vull dir, com va estar tot arriat i que de tot, doncs esclar, i al ser una cosa familiar, érem la mama, si la mama no es trobava bé, m'hi estava jo, i si no m'hi estava jo, hi estava la Dolors. Ara. Sí, però vàrem estar molts anys, nosaltres dues. Però jo ja dic, jo era la que anava a cobrar els rebuts, també en aquelles primeres èpoques era la que portava els telegrames, era la que portava els avisos de conferències. I recados, perquè molta gent no tenia telèfon i deia, jo tenia una família aquí que me'ls hauria, en vez d'un telegrama, d'anar a donar el recado, i el recado al vespre, com s'acabava, havíem d'anar-hi. Com vaig plegar de l'escola, llavors sí que ja em vaig quedar a treballar. Vaig fer just el comerç, el que es feia llavors, i prou. I llavors ja em vaig posar allà fins que van tancar. El nou quadre telefònic i locutori tenia una capacitat per a 150 línies interiors, de les quals 46 van ser ocupades al mateix moment i 10 més esperaven la instal·lació. Esclar, llavors tampoc és el que hi havia molts de telèfons, llavors només era un quadre, però llavors es va anar fent, però al començament va ser un. Bé, jo vaig començar als 14 anys, a l'any 68 més o menys. Vaig anar allà perquè la central de telèfons la portaven els meus tiets, el tiet Àngel i la tieta Neus, i em van oferir la possibilitat d'anar-hi. Em va semblar bé i la veritat hi vaig estar a més molt bé. Jo és una cosa bona, Jo, arrel de la Maria. Jo treballava a la pastisseria de Taradell, i, bueno, a veure, estava bé, però d'allò, i ella va i em truca i em diu mira, que hi ha un lloc per poder treballar, si vols venir a telèfons. I, ostres, vaig quedar tan parada, no me'l vaig pensar gaire, i de seguida vaig dir que sí. Just aquell estiu, el juliol feia 14 anys, de l'any 74. Vaig entrar al juliol i vaig estar-hi 3 anys, fins al 77. Just quan m'anaven a assegurar, que l'Àngel em diu, va, que ara et podrem assegurar, en aquell moment havia passat unes proves a Can Girbau de Vic i me'n vaig anar. Doncs bé, jo devia començar al 75 o finals del 74 fins que van posar l'automàtic, el 78. Bé, jo vaig treballar més o menys del 75 al 77. Jo hi vaig treballar-hi dels 14 als 16, que llavors ja van posar l'automàtic i no recordo com hi vaig anar a parar, Jo vaig treballar l'últim any i mig, Vaig agafar el relleu de la Rosa i llavors vaig treballar l'últim any i mig, perquè llavors van posar l'automàtic. Jo vaig arribar a treballar a telèfons perquè a la mateixa escala on vivia hi havia la Margarita i la Dolors, vivien elles dues també. I jo llavors en aquell moment no tenia feina, i elles, com que la Rosa plegava, em van dir, mira, si vols venir a treballar a telèfons, pots venir, perquè ara queda una plaça buida. Elles eren les telefonistes de Taradell, però com era el lloc on treballaven? Bueno, no recordo que no era massa gran, tampoc. Massa gran no era, Jo recordo petit, jo. Sí, més aviat petit. Mira, l'entrada era l'entrada, hi havia les dues cabines, llavors hi havia una paret amb la finestreta. Amb la finestreta i un, no sé... I llavors les tres. Les tres, sí. Clar, però no era un espai gaire gros, No, una habitació. Ja teníem a l'entrada, diguéssim, per la gent que s'esperaven, que teníem una finestreta així, i ens venien a demanar el número per allà a la finestreta. Un aparato, llavors ja en vam tenir 2 i al final 3. 3, sí, em sembla que sí que hi havia 3. Hi havia els 3 quadros i al locutori hi havia una cabina. Aquests quadres feien una L i tu tenies les clavilles aquí al davant, aquí els números
tots de frontals, i tenies dues clavilles, una responies al número i l'altra la passaves en el mateix quadre, o si et demanaven un 400, demanaves a la persona que estava al costat, perquè entre setmanes sempre érem dues, que et posés la dels 400 de l'altra banda, no? Bueno, que la persona despenjava el telèfon, allà en el quadre s'encenia una llum, no?, que era del seu número de telèfon. I nosaltres posàvem la clavilla i llavors, doncs, digue'm, i esclar, et deien a veure amb qui volien parlar. Bueno, demanaves què és el que volien, si volien un número del poble, doncs, llavors agafaves la clavija de davant de la que havies posat i posaves el número que et demanaven, llavors amb un altre d'això, doncs, bueno, feies així, no? Que trucaves, cada vegada que feies així, doncs el telèfon ho trucava. Clar, si venia de Taradell ja veies les llumetes, però si venia de Vic o Xins era baix, I quan eren conferències, bueno, depèn, si era de Barcelona, doncs sí que teníem allò per marcar, no? Si era d'algun poble de Jaén o de Córdoba, allà on sigui, llavors això ja era més empipador, perquè havies de passar per diferents llocs, que si Vic, que si Barcelona, que si no sé, diversos llocs. Entremig potser es tallava, havies de tornar a començar. Bueno, esclar, depèn d'on demanessi la conferència. Per exemple, al cap de setmana venien les conferències llargues, perquè per parlar en Barcelona no hi havia problema, però el problema era quan ens demanaven qualsevol poble d'Andalusia, de Múrcia. Santiago l'Espada és famós, però n'hi ha més, Trucaves a Vic et posaven a Barcelona, i a Barcelona internacional. I llavors li deies tal, pues, tu vull parlar amb tal. Llavors tu anies a la gent esperant-se allà fora. No. Això era dificultós, i a més, a vegades et tallaven, perquè com que no es parlava, perquè era connexió, empalmada amb connexió, i habláis, perdón, no cortes, no, estamos esperando Málaga, estamos esperando Granada, bueno, el que fuera, claro, i aquí tenies que, bueno, doncs estar molt pendent d'això, sobretot perquè si mentrestant estaves responent a altres coses i algú et deia habláis i no estaves al cas, et tallaven. Sí que és veritat que els últims anys que ja va créixer la centraleta i s'hi van agregar 3 pobles i havien de posar-los les conferències d'aquests 3 pobles, llavors ja la cosa ja més nervis, no? Perquè no donaves l'abast i tal. Això, ens fèiem càrrec de tots els telèfons que hi havia a Santa Eulàlia de Riuprimer, a Santa Eugènia de Berga i a Sant Bartomeu del Grau. Clar, hi havia molta responsabilitat, una feina de moltíssima responsabilitat i moments de molt d'estrès. I parlar molt ràpid i atendre i ser ben educats i un munt d'històries. Llavors, bueno, hi havia moments de molts nervis, això és veritat. No sé, tinc molt present d'anar amb la bicicleta a portar llistins de telèfons cada any i això, no? Amb el cistell aquella de la bicicleta i anava a repartir llistins de telèfons. I llavors una altra cosa que recordo també és els telegrames que ens arribaven. I llavors nosaltres ja tenim uns papers especials grocs, allà havíem d'escriure, plegar-los, posar l'adreça i llavors els anàvem a portar. Però sí, fèiem això, depèn. Clar, a vegades igual, jo que sé, si era a la Roca, un telegrama a la Roca, doncs a vegades ens ho feia en Josep amb un cop de cotxe o així, per no haver-hi d'anar nosaltres a peu. El servei era a les 24 hores del dia. Es feien 2 torns, matí i tarda, entre les 8 del matí i 2:15 de la nit. A la nit, i si hi havia alguna urgència, se'n feia càrrec la família Casademont Castells. Em sembla que eren de les 8 del matí, de 8 a 3 i de 3 cap a 2:15, i llavors això ho feies de dilluns a divendres, dilluns a dissabte, i el diumenge doncs feies el torn sencer, el feies al matí sencer, una de sola, i a la tarda també una de sola. I llavors el que fèiem era, la persona que feia festa, com que treballaves els diumenges i tots els festius, tenies un dia de festa, i el dia de festa jo anava a treballar al lloc d'aquesta persona. I és que llavors jo vaig poder treballar pràcticament en totes. Doncs sí, el diumenge cap al tard era quan tenies més feina. Per exemple, jo penso, els diumenges al matí hi havia feina bastant d'allò, llavors paraves una estona i cap al tard, doncs, a partir de les 6:15 o així, no sé, el record que tinc jo, doncs llavors ja era quan... A casa meva, el meu pare i nosaltres era servei continu. Sempre hi havia de guàrdia a l'Àngel i la Neus. Clar, ells vivien allà i llavors sempre estaven de guàrdia. Tenien un timbre dalt i si hi havia alguna urgència ells baixaven. Doncs fins a la nit inclús treballàvem, vull dir, quan ens tocava el telèfon, baixàvem cap a baix i ja teníem... El funcionament del telèfon era que havia d'estar el meu pare
disponible les 24 hores per si hi havia una urgència. Èpoques de l'any com a Setmana Santa, que Setmana Santa era, clar, per exemple, a les 8 del vespre, també hi havia, doncs, que clar, hi havia el locutori, que era obert, a més era molt més bé de preu, i clar, llavors entre la feina del locutori i la feina de les conferències no donaves l'abast. És que hi havia moments puntuals, perquè a Setmana Santa treballaves cada dia, i llavors, doncs, si per exemple el divendres sant, doncs una treballava al matí, l'altra treballava a la tarda sola, el diumenge i el dilluns de Pasqua també treballava un al matí, clar, com més festes hi havia, més treballàvem. No, l'estiu, quan venien la gent de Barcelona, perquè hi havia molta gent de Barcelona. Venien els berenejants i, esclar, venien allà i al vespre les mares amb els nens trucaven al pare, que esclar, ell estava a Barcelona o allà on estés, no? I trucaven i, esclar, a aquella hora del vespre era quan teníem més feina. En canvi, l'hivern, per exemple, a les 10 quasi sempre podies tancar, en canvi l'estiu no, perquè és que hasta se t'acumulaven les trucades, saps? Hi havia gent que tenia molta paciència, com a tot arreu, com sempre, com ara, és que n'hi ha que no en tenien gaire. Estiuejants. I estiuejants sí que realment, vull dir, hi havia la senyora Corona, es diu, que, per exemple, doncs elles, quan acabava la temporada, si estava contenta amb nosaltres, feien un regalet, anaven a Can Bressós, uns mocadorets, unes pastilles de sabó. No, hi havia gent maca, n'hi havia d'altres que no. Com amb tot, hi havia gent ben educada i gent mal educada. Nenes, no? Nenes. No és nenes que tardeu gaire, perquè... I clar, doncs... Bueno, escolta, que ja t'he dit que quan pogués trucaria i t'ho posaries, que no podem, no tenim línies ara. N'hi havia de tots, n'hi havia que eren agraïts, amables, atents bé, no? Altres que més exigents, I que potser, doncs, quan contestaves et deia, bueno, què, que és que t'estaves pintant les ungles o què, no?, que no contestaves. I llavors hi havia un llumet que feia moltes pampallugues. Clic, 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 clic. Algú que estava molt nerviós perquè no l'agafaves. Un moment, sisplau, que és que tinc altres trucades. Bueno, i llavors la resposta moltes vegades era què, que estàveu fent el vermut? Inclús a vegades hi havia telèfons espatllats que tu no t'havies donat compte i nosaltres no ens donaven la senyal que picaven. I venien esbarats, és que jo fa mitja hora que us truco, doncs aquí no dono senyal. I és perquè el telèfon estava espatllat i nosaltres no te n'adonaves fins que et venien a dir-t'ho. El que sí és veritat és que les empreses, a certes hores del dia, hi havia molt nerviosisme perquè s'acumulaven moltes conferències. I per cada conferència havies de fer un paper i a més tenia un preu al matí, tenia un preu a la tarda i tenia un preu a partir de les 8 del vespre. I a més havies de controlar el minutatge, el qual volia dir que havies d'estar molt pendent de cada persona o cada número, cada abonat, perquè de fet els dèiem abonats, oi? Cada abonat que li posaves conferència. S'havien de saber els números i els motius de les cases. D'alguns encara se'n recorden. Tal puesto, tal... Li dèiem, tu, el número. Ah, no, el número no. No et deien el número, tu ja sabies de memòria qui tocava, no? I inclús ja a vegades conferències a Vic, te'n recordes? Que havien d'anar amb l'Altés o havien d'anar amb aquests metges, deia, vull anar amb l'Altés, que m'hi poses, busca-me'l. Jo què sé, jo recordo, doncs, posa'm a casa la Marieta de la Barraca. El 411, la Marieta, que dèiem, te'n recordes? Esclar, sí, perquè quan et deien els motius, vull dir que havies de saber, doncs, posa'm a Can Pla. Era, per exemple, el 8. Doncs clar, nosaltres ja de dret ja posàvem el 8, però... L'1 que era Can Non, per exemple, o el 20 a la farmàcia. Bueno, per exemple, el 73 sé que era la drogueria Vivet, el 20 era la farmàcia, el 2 era el bar Esport, em sembla, el 52 era l'estanc... Sí, en Cerdà, el 24... Calamant tenia el 70 i el 102. El 3 era el CERT, el 19 era aquí, Can Costifont, el 63 el Pisco. I escoltaven les converses? A veure, que poder-ho fer, primera, això, no s'havia de fer. Bueno, alguna vegada ho havien dit, però... Sí, que es diuen, però no. Clar que sí. Clar. Sí. Però, bueno, en algun moment quan estaves molt avorrida el dissabte, el diumenge sol era dur, Jo era molt jove, i era molt llarg allò, De tant en tant sí que ho fèiem. Clar, si no hi havia feina, què feies? Bueno, doncs en algun moment sí que escoltaves, clar que sí. Ara, al llarg de la setmana, t'asseguro que no hi havia pas temps de poder escoltar, Què va. Jo era molt d'això, no per posar-me això, però soc molt prudent, molt prudent. La central telefònica havia passat de 46 línies, el 1957, a 97, el 1962.
3 anys més tard ja en tenia 200 i el 1973 324 línies. Va tancar amb gairebé 500. L'any 1974 es comença a parlar d'una central telefònica automàtica, però no és fins al 10 d'abril del 1978 quan es va inaugurar la nova central automàtica de Telefònica situada al carrer de Vic. Bueno, a veure, clar, va durar dies i dies, perquè, clar, primer van començar a venir molts treballadors de fora fent forats per terra, passant cables, passant de tot, clar, això no va ser allò de dir avui per demà, llavors tu ja tenies temps d'anar-ho assumint i anar pensant què és el que volies fer, què és el que no volies fer. Sí, la gent que volia quedar-se a treballar a Telefònica podien continuar, tenies que fer unes petites proves i llavors t'enviaven a on hi havia feina. Tants anys de fer-ho, i ja et dic, i a més que la feina en si m'agradava, doncs la veritat és que sí que al final em va saber greu. Ens va saber greu, quan ho vam fer-ho, però esclar, era una altra època, tenien que viure altres moments. I amb tots aquests anys són moltes les anècdotes que han quedat. A les 4 de la tarda, si no hi havia gent, posàvem la ràdio i escoltàvem Lucecita, na-na-na-ra, na-na-na-ra-na-na. Que anàvem a veure la Heidi també els dissabtes. Sí, i els dissabtes la Heidi. I sé que la Neus deia, nenes, posem l'alarma, perquè aquesta hora no toca ningú, i tothom anàvem cap al menjador a veure la Heidi. Érem dues que treballàvem, per exemple, i és una anècdota que m'ha quedat perquè va ser el primer dibuix en color i a més que tothom estava enganxat i no trucava ningú. A Sant Bartomeu hi havia un noi que tenia una veu molt dolça, molt agradable, Sí. Rosa, molt agradable, molt dolça. I bueno, ja l'anava sentint com molt entranyable i teníem ganes de conèixer-lo. Total que vam anar un dia a la plec de Sant Marc i vam quedar allà i els vam conèixer. I llavors vam quedar ben decebudes, perquè la veu era molt agradable, però el noi, pobret, però era molt bona persona. Com que escoltàvem Ràdio Vic, a vegades els trucàvem perquè ens posessin cançons i una cosa i l'altra. I bueno, un dia van agafar i van dir que ens vindrien a veure. I també un dia vam quedar al Maricel i també els vam conèixer. No, jo el que recordo és que el dia de Sants Innocents aprofitàvem per trucar i fer innocentades, coses d'aquestes, això sí. A veure, ens cuidaven molt bé, hi havia mecànics que també ens estimaven molt, ens portaven la Coca-Cola, la bossa de patates. Què passa? Que clar, tenies la Coca-Cola allà, o el got de la Coca-Cola, a davant del quadre, era perillós. Doncs alguna vegada què passava? Que sense voler donaves el cop en el got, ja estava tot liat. Totes les llums que s'encenien, bueno, que teníem que agafar, aixecar el quadre, anar a buscar, Neus, corre un secador de mà, començar a secar-ho tot, perquè, bueno... Mira, jo el que era molt curiós era que a l'estiu, quan venien els potis, que en dèiem abans nosaltres, venien les senyores i deien, posa'm la conferència a Barcelona. I fèiem la trucada i no contesten. No pot pas ser, perquè a aquesta hora el meu marit ja ha de ser-hi. Doncs no, i no contesten. I a vegades estaven estona allà fins que, a l'última hora a vegades contestava i a vegades no, llavors no sé com s'arreglava, però mira, era una cosa curiosa. L'automatització del servei telefònic va fer desaparèixer una institució que va tenir molta importància en el passat. L'ofici de telefonistes ja és història, una part de la nostra història, però en el record d'aquelles noies en destaca el bon ambient i la complicitat entre elles i els responsables dels telèfons de Taradell. Una petita gran família. Saps què? Que a mi també sempre m'ha agradat molt parlar amb gent i de tot. I clar, vull dir, això de també tenir elles a treballar i després també parlar amb gent d'aquests que venien de Barcelona i després poder anar a cobrar els rebuts i poder anar... Vull dir, poder a mi m'agradava més tot això que no pas estar-me allà, però esclar, m'havia d'estar a mi. És que havíem treballat molt, perquè treballaves molt, però també havíem rigut molt. Ens havíem passat molt bé, havíem disfrutat molt. És una feina molt... Bueno, jo recordo molt bé, jo hi tornaria. Havíem rigut molt, jo recordo que havíem rigut molt, no sé si era perquè érem joves i quan un és jove tot et fa gràcia. Però va ser una feina que t'omplia molt, perquè també hi havia molt bona convivència amb totes nosaltres i vas poder, ja dic, al haver treballat amb totes, porta molt bons records. Com que era una gran família, m'hi vaig fer molt i ens ho vam passar molt bé, la veritat. I vaig aprendre molt, Vaig aprendre molt. I no, i també és una feina que m'ha agradat molt, Vull dir que allà era com una petita família. No, et dic la veritat, Molt bé, molt. I et diré una cosa, he fet diverses feines durant el temps que he treballat, però com el telèfon no n'hi ha cap que m'hagi agradat tant, molt. La veritat és que molt, molt. Em compensava, vull dir,
la feia molt de gust. I com que van ser vivències tan emocionals, tan de dintre, no? Perquè la feina t'ho portava, perquè hi havia aquest estrès, perquè comparties molt, no? I et senties com de família. I la prova és bona, doncs, que s'han fet pocs sopars, només se n'ha fet un, crec, però amb molt d'amor, no? Que et ve molt de gust trobar aquestes persones perquè hi has compartit una època de la teva vida, no? Camins són plens de passes sense nom. Ningú sap d'on venen ni allà on van. El mar arrossega un nou vaixell a port. L'horitzó s'acosta, el pot salvar. Pots passar pel món plorant, pots fer un pas cap endavant. Res no és mai per sempre, es pot canviar. Dins del cercle constant, les vides que vindran seran el fruit dels dies que se'n van. Gira el cercle constant, el cicle que l'amor va renovant. Ara els cors són plens d'estels que escapen. Sovint l'amor i l'odi són germans. Com un crit recorre el vent les places. Les paraules volen al seu pas. Pots quedar-te aquí a esperar